Jo penso que la relació Deulofeu, Pujols-Dalí pot ser el nexe d'aquesta relació que parlàvem Dalí-Deulofeu, que gira entorn de la filosofia de la història, no? O sigui, en Dalí era un home d'una gran curiositat, o sigui, curiositat intel·lectual, Sí. i un home amb una gran formació, o sigui, la imatge que es té d'en Dalí a vegades és una mica distorsionada, com possiblement la que es té d'en Pujols i com possiblement la que es té d'en Deulofeu. Pujols, en un primer moment, ajudarà molt Deulofeu. Vull dir, fins i tot es diu que ell va batejar el nom de la matemàtica de la història, la teoria deulofeuiana que s'estava desenvolupant o que ell estava desenvolupant en aquells moments. No? Tenen una coherència, permeten, i la relació que tenien entre ells, permeten establir aquesta coherència de pensament entre uns i els altres, tot i que de tarannà particular eren molt diferents. Pujols era un home que era un filòsof, hi ha algú que diu un humorista, jo em penso que és una visió molt reduccionista de Pujols. De Dalí se n'han dit moltes i molt equivocades a vegades, i de Deulofeu doncs també, perquè s'ha volgut dir l'historiador, el profeta, el no sé què, quan exactament no és ni una cosa ni l'altra, sinó que és un filòsof de la història, com tu, Juli, has dit en més d'una ocasió, no? I el punt de discussió era entre Pujols i Deulofeu sobre què era la classicitat. Si els clàssics havien de ser doncs, els grecs i els romans, que seria la posició de Pujols, i la del noucentisme, per dir-ho d'alguna manera, grosso modo, i Deulofeu, que sosté que hi ha una classicitat pròpia catalana, que és la medieval, la que, per dir-ho així, donarà pas al cicle romànico-gòtic. I, per tant, doncs, l'època d'Hort catalana serà l'època medieval. Trobo molt genial aquella frase de Dalí a la 5a avinguda de Nova York que diu: proclamo Francesc Pujols, que no coneix ningú, com el millor filòsof del món. Doncs bé, aquesta frase crec que Dalí l'hagués pogut fer igualment referint-se a Deulofeu, l'historiador millor del món que no coneix gaire ningú.